Bé, ens trobem aquí a la joieria Climent perquè aquest any doncs, el Joan Altimira Boix serà qui inaugurarà la fira d'aquest doncs, any 2021. Una fira doncs, que tenim moltes ganes perquè l'any passat doncs, per causa de la pandèmia doncs, la vàrem haver d'anul·lar i aquest any doncs, tenim moltes ganes i hem estat treballant doncs, conjuntament amb l'UBIC com cada any doncs, per poder dur a terme aquesta fira. Aquesta fira, aquest any, la veritat és que la volíem una mica donar-li un aire més dinàmic, amb moltes activitats i actes, perquè doncs, englobés no, a tot tipus de gent i d'edats. Hi ha moltes activitats, començant, sí que la fira comença el dissabte dia 13 a les 10 del matí i acaba el dia 14 a les 6 de la tarda. Però l'acte inaugural és a les 12 del migdia, on hi haurà l'Escola de Música, com cada any, el Joan Altimires i autoritats doncs, que ens faran farem aquesta inauguració. Durant tot el dia tindrem un dinamitzador que ens anirà doncs, dinamitzant la fira perquè sigui molt més divertida i ens vagi anunciant doncs, fins i tot de tots els actes que es aniran fent durant tota la fira, doncs, també ens aniran doncs, explicant doncs, diferents promocions dels comerços doncs, que vulguin doncs, anunciar les promocions que vulguin fer durant aquests dies d'aquest cap de setmana de la fira. Durant la fira doncs, podrem veure, per més cap a un públic més de joves, doncs, hi haurà el DJ Simon cap a un cantó del carrer Major, després hi haurà balls de línia per un altre tipus de gent que també doncs, els hi pugui agradar doncs, escoltar música i veure com balla la gent. Hi haurà sardanes. Després, doncs, durant tot el cap de setmana, també hi haurà la trobada de geganters i durant tot el cap de setmana s'ha pensat doncs, que fos això molt divertida, molt dinamitzada i també hem mirat de cuidar una mica el que era l'estètica de la fira, no? I hem treballat amb la Maria Sellós perquè ens fes el nostre recinte firal és molt llarg i costa una mica d'unificar i per tant hem treballat amb ella doncs, perquè aquest any fos molt més atractiva. S'han fet espais amb palets, es faran amb colors de tardor doncs, perquè la gent també tingui uns espais per poder seure i també s'ha demanat a escoles doncs, que també hi participin i també ens han fet com diferents muntatges de reciclatge, com fotocols i coses així, que podrem trobar en diferents punts de la fira. Bé, si vols dir, no sé, bueno, continuar tu. De l'Unió de Botiguers, com a representant, doncs, bueno, tenim ganes, com ha dit a la Rosa, de fer aquesta fira, que l'any passat no la vam poder fer, i bueno, a nivell dels comerciants i botiguers doncs, d'exposar els nostres productes i animar la gent que ens vingui a visitar, que a part de la fira dinàmica i de les activitats que hi trobaran pues, que vinguin a veure els productes que tenim i bueno, productes de proximitat, de qualitat i amb bones ofertes, que tindrem ofertes de fira. I també hem treballat pues, per fer unes butlletes amb les compres que realitzin durant els dies de fira, pues, regalaran butlletes de 50 euros amb compres i vals de sopars o dinars amb els restaurants dels municipis, després, bueno, del municipi d'aquí Porreig. I després, bueno, és això, animar la gent que ens vingui a veure i també record, bueno, vull dir, farem una desfilada a les botigues de roba, també hem preparat com ja vam fer fa 2 anys o 3 i tot, em sembla, ja és la doncs una desfilada tot aquí al carrer Major Llobregat, al recinte firal, amb models del poble i amb les botigues de roba doncs, exposant els productes, vull dir que és una cosa que agrada tant a la gent que hi participa com a la gent que ho ve a veure i fa ambient al mig del carrer pues, fer la desfilada. No sé si... Bé, destacar potser sí. Que aquest any com també hi haurà l'automoció, que hi haurà el taller
i taller de transports Llobregat, doncs, que exposaran 10 vehicles, i també des del centre gimnàstic del Berguedà, doncs, vindran la marca Tesla, que portaran 3 vehicles, i un d'aquests, doncs, fent una sol·licitud, podran anar i provar, doncs, aquest vehicle. Són atractius que pensem que la gent, doncs els hi pot agradar, i que fa una mica la fira, doncs, que sigui potser més atractiva i que la gent hi pugui participar, no? Perquè podràs anar a provar aquest cotxe que no tothom té l'ocasió de poder-ho provar. Sí, a nivell d'omplir la panxa, doncs la gent que té l'esmorzar del dissabte, té el vermut també dels bars del poble el dissabte mateix a la plaça dels Peixos, crec. Això és el diumenge, fem el diumenge. Vermut al Sant Martini, i sí que és veritat que hi ha entitats, que no ho hem dit, que també col·laboren com cada any i també participen, com la penya blaugrana de Porreig o Futbol Sala, que faran l'esmorzar de dissabte, que tots aquells firaires que vinguin d'hora al matí, doncs puguin anar a esmorzar, ja vinc d'hora a les 9 del matí, doncs ja podran anar a esmorzar i podran fer el vermut també al migdia. També hi ha el Séquia, que també per la mainada, doncs al matí també seran aquí al carrer Llobregat, doncs per fer activitats pels nens i les nenes, i diferents entitats, doncs que els geganters, doncs Pensaments i Paraules, que ja vam fer l'acte aquest diumenge passat. També és veritat, com a novetat, doncs Ràdio Porreig, que fa els 40 anys, doncs també posaran un estant i faran la ràdio en directe des d'aquí al carrer del recinte de la Fira. Televisió de Porreig també, doncs també seran aquí, doncs, per poder anar entrevistant i poder anar gravant i acompanyant-nos, doncs, durant tot el cap de setmana. Doncs, bueno, animar això a la gent, suposo, resumint, que he intentat d'explicar les activitats, però que, bueno, la gent busqui els programes, es repassi tota l'agenda, que veurà que hi ha activitats, hi haurà productes, bones ofertes, i que vingui a passar uns bons dies de fira, que ens ho passarem bé. Des de l'Ajuntament aquest any, per Sant Martí, doncs es fa una il·lusió especial, perquè l'any passat no ho vam poder celebrar. Llavors, esperem que sigui la Fira de la Normalitat, perquè recordant l'última Festa Major encara la vam tenir molt i molt restrictiva. Llavors, la Fira de Sant Martí s'ha muntat aquest any amb un interès especial. I com bé sabeu, també és una fira, doncs, cultural i de tardor pel poble de Porreig, no? I aquest any celebrem 3 aniversaris molt importants, que és els 40 anys de 3 entitats molt importants pel poble, no? Que són els Geganters, Pensaments i Paraules i també Ràdio Porreig. Dins de tot el ventall d'actes que hi haurà dins la fira, que ja hem començat, doncs en trobem de diversos destacats com cada any, que és activitats a la Biblioteca Guillem de Berguedà, i també, doncs, d'altres activitats, com és molt tradicional, hi ha el 42 concurs de pintura ràpida que es farà el diumenge. Però també en destacarem 2 més, que és que aquest any farem sardanes el dissabte i que es podran ballar. Just aquest estiu hem fet diversos concerts de sardanes que no s'han pogut ballar, doncs en farem el dissabte a 1:15 a la plaça de la Creu i es podran ballar. I també volem destacar, doncs, un fi de festa per fer-nos un tip de riure, que és que ens vindrà, doncs, el Quim Mas Ferrer amb un espectacle aquí el diumenge a les 7 de la tarda i que esperem realment omplir i que tothom s'ho passi molt bé. Jo sóc la Judit i estic a l'entitat dels geganters d'aquí Porreig. Simón. I... Bueno, com ha dit el Jesús, ens fa molta il·lusió perquè són els 40 anys de la nostra entitat i l'any passat, malauradament, no vam poder fer la nostra trobada i aquest any sí. Som poquets a les trobades, només són poques colles, però l'important és que podem tornar a fer passacarrers el diumenge i podrem anar per la fira com cada any es havia fet. Llavors, una cosa molt important que fem aquest any, que no es havia fet mai, és el divendres, que preparem una exposició per les escoles, bueno, pels nens de les escoles. En aquesta exposició hi haurà les diferents bestiaris de Porreig, és a dir, els gegants de l'escola Alfred Mata, la cuca de l'escola Sant Martí, el cavall drac
dels Diables i gegants fets per gent d'aquí Porreig. Ens fa il·lusió perquè així s'acosta amb els nens també aquesta cultura i aquesta tradició. I llavors el diumenge, molt important, també a la nostra trobada, quan fem els balls finals a la plaça, hi haurà una gran sorpresa, que no us la podeu perdre, que val la pena celebrar els 40 aniversari i veure la sorpresa que tenim preparada. Jo soc Josep Companyó, de l'Associació Pensaments i Paraules. Nosaltres aquest any hem tret aquest Pensaments i Paraules, que és, té un títol una mica estrany, que és 40 més 1. L'any passat, que fèiem els 40 anys, no vam poder celebrar-ho, doncs hem volgut que el 40, aquest any que ho celebrarem, doncs que sigui aquí. Com tothom ja sap, doncs l'entitat aquesta la va començar la Maria Casamartina, ara fa 41 anys, o 40 anys, i el que no sap tanta gent, que també doncs, hi havia una altra persona que estava molt lligada amb la Maria Casamartina i que també doncs, és una de les primeres impulsores, que era la Roser Pous. Llavors, al llarg del temps hi ha continuat gent, molta gent que ja no són amb nosaltres. La gran majoria dels primers de la gent que surt dels primers exemplars no hi són, però bé, continuem i animem a la gent doncs, que vingui a la nostra parada i a la fira en general, però que vingui a la nostra parada i tindrem el llibre d'aquest any, el 40, el 40 més 1 i el 40, que era el de l'any passat, que pràcticament no es va fer ni presentació, doncs mirarem de fer-los un lot especial també, si se'ls queden tots dos. Bé, nosaltres doncs, també fem 40 anys. Ja fa dos divendres que el celebrem, ja hem fet dos actes, un el vam fer el divendres passat i l'altre serà aquest divendres abans de la fira, concretament, el dia 12, que ens permetrà això, portar gent de primer ordre de la comunicació aquí a casa nostra perquè ens expliquin les seves experiències. Aquesta vegada vindrà el Quico Sallés i la Núria Becardit, però abans hem tingut l'Espartac Paran i el Xavi Coral, que va agradar molt a la gent. I el darrer dia doncs, farem també una taula rodona sobre el futur de la ràdio. I en parlarem amb la Joana Vallès, que és de la xarxa, i també tindrem en Joan Maria Morros, que és el degà del Col·legi de Periodistes, el Sintoniqui, que és de les persones que fa més anys que fa ràdio a Catalunya, i un programa seguit com és l'altra ràdio, Ràdio 4, i és professor de la UAP també, i després també tindrem el secretari de comunicació del govern, que és l'Oriol Duran. Amb ells parlarem del futur de la ràdio, un futur que nosaltres també volem presentar en forma de passat, i ho fem precisament doncs, commemorant aquests 40 anys amb una exposició que es podrà veure aquí a la plaça de la Creu, cantonada carrer Llobregat, en la que doncs, allà podem veure els aparells que havíem utilitzat doncs, quan vam començar, i també farem ràdio en directe des del carrer. Vol dir que us convidem a tots a que vingueu, que us deixeu entrevistar, i també us agraïm que sempre ens hagueu donat suport. Aquest any hi ha unes 70 parades, més o menys. Després, els carrers de la fira, que és carrer Llobregat i carrer Major només, també hi ha altres parts. És carrer Llobregat i carrer Major. Fa dos anys només vam poder tallar un dia el dissabte, i aquest any doncs, tornem a tallar doncs, el carrer els dos dies del cap de setmana, i és el carrer Major i el carrer Llobregat. Tema geganters, número de colles que vindran aquí pel Reig. De colles de fora seran 5, i llavors participen les escoles, els capgrossos també d'aquí pel Reig i els de l'escola Bressol. Vale. I per últim, he trobat a faltar, jo com a jove, que no hi haurà festa de joves. No, és veritat. Aquest any hi hauria d'haver el Cristian, però per horaris no ha pogut venir ell a explicar una mica doncs, que hi ha el pobillatge,
I aquest any no ens hem atrevit a fer encara la festa de joves. Aquest any és l'únic que crec que dels actes que normalment fèiem que hem anul·lat. Sí, sí. És veritat que quan vam començar a preparar la fira encara no es podia sortir a la nit i sí que mica en mica han anat obrir l'oci nocturn, però no vam tenir clar encara i això de moment ho hem deixat aparcat. Aquest any encara no tenim tota la normalitat, només en un acte, que és en el fet del pubillatge. D'altres vegades es feia una festa després de fer el pubillatge, però aquest any no la tindrem. Però igualment farem la festa del pubillatge amb tot d'hereus i pubilles que d'arreu de Catalunya que ens visitaran. Però des d'aquí volem felicitar els que ens han sortit escollits, que són la pubilla, la Xenia Uller, l'hereu, el Miquel Roset, la dama, la Paula Beas, i el fadrí, l'Aleix Montanyà. Doncs hi ha moltes més activitats. Sí que és veritat que durant tot el dia hi haurà un dinamitzador el dissabte que anirà dinamitzant i anirà explicant tots els diferents actes que es fan. S'ha pensat en fer, per exemple, pels joves, com no hi ha el ball del vespre, hi haurà un DJ a la tarda, a les 6 de la tarda, perquè ells també tinguin el seu espai i el seu... No? I també hi ha els balls en línia, pensat per un altre tipus de públic. Si és real, una mica com que és Sant Martí, una escola.